Convergència i Unió i Iniciativa Esquerra Unida han lliurat la petició formal per demanar la celebració d'un ple extraordinari a favor de la consulta del 9N. Uns 600 consistoris donaran suport aquesta setmana al document impulsat per l'Associació Catalana de Municipis i l'Associació de Municipis per la Independència. Convergència i Unió i Iniciativa Esquerra Unida han lliurat el document acompanyats de membres d'Esquerra Republicana i la CUP, dues formacions sense representació al consistori, però presents al Parlament i que defensen la celebració de la consulta. És un ple perquè la gent pugui participar, la gent pugui donar la seva opinió, la gent pugui dir el que li sembla que ha de ser el futur del seu país. Rellevar l'alcalde, que ja ha anunciat que s'oposarà a aquesta consulta, i així poder votar amb democràcia i amb normalitat, com la resta del país. Des del grup municipal del PSC es desmarquen de la resta de partits de l'oposició i asseguren que presentaran la seva pròpia moció.